Són imatges d'aquest mateix dilluns al barri de la Torreta. Malgrat els cartells d'advertiment, els abocaments incontrolats com aquest són habituals a la Roca, una problemàtica que sembla no tenir aturador. Un dels últims casos ha estat aquest, un abocament de productes carnis en mal estat a tocar de la zona de la Roca 2. Carn podrida, la qual va tirar diferents contenidors d'un sector, diguem-ne, molt proper a la Roca 2 i que va omplir els contenidors d'aquest residu. No? Encara més preocupant és que el sobrant el va llançar al costat dels contenidors i, com n'hi havia molt més, el va llançar en uns camps propers. En els últims anys, des del consistori s'han llançat diverses campanyes de conscienciació per demanar la col·laboració dels veïns i veïnes. Recorden que la deixalleria de la Roca és oberta de dimarts a diumenge i que cada 15 dies hi ha disponible el servei de recollida de voluminosos a domicili de forma gratuïta. Habitualment són d'andròmines, són d'objectes que la gent podria portar aquí darrere mateix a la deixalleria, per això estem aquí, a l'entrada de la deixalleria, on pot venir qualsevol veí o veïna i desfer-se d'aquests mobles o d'aquests voluminosos que no es necessiten, però a la gent li és més senzill tirar-los pel carrer. No? Fa temps que estem dient que n'haurem de fer alguna actuació específica d'aquest tema. Tot plegat perquè escenes com aquesta deixin de ser habituals als 3 nuclis del municipi.